L'Ajuntament d'Algemesí, a través de la Regidoria de Benestar Social, està desenvolupant Activa Raval, un projecte que aspira a millorar les expectatives d'inserció laboral en aquest barri d'Algemesí. Activa Raval és una iniciativa que busca la inclusió social, la lluita contra la pobresa i qualsevol tipus de discriminació en aquest barri algemesinenc. Per això es duen a terme diversos cursos per a facilitar la inserció laboral de persones en risc d'exclusió social i afavorir el seu accés al mercat laboral, amb una inclusió activa per facilitar les oportunitats d'ocupació i fomentar la igualtat d'oportunitats. La Regidoria de Benestar Social, Ana Girbés, l'alcaldessa de la ciutat, Marta Trenzano, i la tècnica de comunicació, Amparo Castelló, van celebrar una roda de premsa per tal d'explicar més a fons aquesta iniciativa i mostrar les activitats que es realitzen. Que ha sigut subvencionat per fons europeus, fons socials europeus, per aquest any, i el que es tracta és de promoure la igualtat d'oportunitats en el barri, la seva participació tan important per a millorar aquest barri i sobretot per a millorar la seva ocupabilitat. El que es tracta realment és d'intentar reinsertar en el món laboral a aquestes persones que estan en situació de risc d'exclusió social. Tècnic, el formem 10 persones, 3 orientadores laborals, 4 integradores socials, una periodista, una mestra i un oficial de manteniment, un tècnic de manteniment. La nostra tasca és afavorir, com ha dit la regidora, afavorir la inclusió al mercat de treball de persones en situació de risc. I aleshores estem desenvolupant una sèrie de tallers que anem a fer així al barri. Estem desenvolupant un taller de jardineria, van a fer un jardí vertical, així en el centre. A més, tenim en marxa també un taller de manteniment, un taller d'alfabetització, alfabetització digital, també és molt important per a trobar feina, i habilitats i competències professionals. Posar-nos en situació, no? Fer una radiografia de quina és la situació del barri i per què hem arribat fins així i per què impulsar programes com Activa Raval, com el projecte Riu i tots els que tenim en marxa. El barri del Raval històricament ha estat un barri amb dificultats per a que els seus habitants, la seva ciutadania, pues, poguera tirar endavant. I hem vist que en els darrers anys pues, les polítiques que s'han vingut seguint des de les administracions, sobretot des de la local, en etapes anteriors s'han basat fonamentalment en donar ajuda assistencial, no? a les persones que més la necessitaven, i això òbviament és necessari i s'ha de fer, però això és un parche, això no soluciona el problema d'arrel. Nosaltres el que pensem és que òbviament s'ha de seguir ajudant en pals d'alimentació, pagant la llum, pagant l'aigua, ajudant a pagar el lloguer, ajudant a pagar la hipoteca, a les persones que tenen dificultats per accedir al món laboral, però crec que plantejant-nos de cara al futur com volem que siga el barri, crec que s'han de fer moltíssimes més coses que això. Una de les avantatges que tenim aquesta legislatura és que la Generalitat Valenciana ens ha dotat de molts fons per a invertir-los en personal, per a invertir-los en recursos socials, en serveis socials de l'Ajuntament, i això ha permès que tinguem una administració més forta, que hi ha gent que s'encarrega de la part administrativa i que per tant les assistentes socials doncs, per primera vegada en molt de temps puguen dedicar-se a fer intervenció social, que al final és la tasca que tenen que desenvolupar i la tasca que realment doncs, va donar-nos fruits de cara a aquest futur del que es parlava abans. Activa Raval és una iniciativa de l'Ajuntament d'Algemesí i la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives que compta amb fons de la Unió Europea per dur a terme. El projecte compta amb una plantilla de 3 orientadors laborals, 4 integradors socials, una professora i un oficial de manteniment que desenvolupen la seva llavor en el Centre de Participació Ciutadana del Raval. Entre les seues funcions està la de dur a terme tallers de perruqueria i maquillatge, carnet de manipulador d'aliments, carnet de manipulador de plaguicides, carnet de carretillero, prevenció de riscos laborals en la construcció, jardineria, manteniment d'obra, alfabetització digital, neteja d'edificis i mobiliari, empoderament de les dones i manteniment i reparació de persianes en domicilis particulars. La delegació centroamericana de la Mancomunitat Trinacional Fronteriza Río Lempa i el cantó d'Umpala de Costa Rica han visitat el Museu Valencià de la Festa d'Algemesí amb motiu de la trobada internacional que des de la Mancomunitat de la Ribera Alta es du a terme.
fins a un total de 25 delegats de municipis dels països Guatemala, Hondures, El Salvador i Costa Rica tingueren l'oportunitat de conèixer un dels jocs més emblemàtics d'Algemesí i gaudir de les exposicions permanents de les festes d'Algemesí i les temporals que es troben exposades actualment. Són dos mancomunitats de Centroamèrica, n'hi ha gent de tres països i de dos mancomunitats distintes. Una d'elles té la particularitat de ser l'única mancomunitat de més d'un país. Formen part d'ella tres països de Centroamèrica i és, que sapiguem, probablement l'única que n'hi ha en el món de transnacional, diríem, internacional. Estan convidats per la mancomunitat que ja du temps treballant també en elles i recolzant-les en alguna de les propostes que estan fent allí, la comunitat, i a través de la comunitat els ajuntaments que la formem. I ara la visita és d'allà per casa, alguna volta ha sigut de nosaltres a Centroamèrica. Esperem que gaudisquen molt, ells en la mancomunitat ha volgut perquè hi ha gent que ja havia vingut a algun altre viatge, coneixia un poc el museu i coneixia la festa i havien demanat vindre a veure tant de l'edifici com sobretot la informació respecte de la festa, que en algun aspecte compartim. Ja m'han dit que també allí ells els diuen gigantones, però són els gegants nostres, que també suposem que per herència espanyola de Colón i de més, també allí se celebren. Com dic, esperar que aquestes jornades de treball que tenen ací en companyia de la Mancomunitat siguin profitoses en els dos sentits i donar-los la benvinguda i, per supost, rebre-los en els braços oberts. Esta visita s'emmarca dins de l'àrea de solidaritat i cooperació de la Mancomunitat de la Ribera Alta, la qual està agermanada amb les dues organitzacions visitants. L'objectiu d'este encontre és crear un espai de debat en el qual compartir experiències i projectes que ajuden a fer un front comú als problemes actuals de les gestions municipals. Al final suposo una solidaritat entre pobles, però no entre pobles com culturalment, sinó entre pobles de gestió administrativa. Al final ens donem compte que la qualitat de vida d'un poble, el que més la coneix i el que més lluita per ella és l'alcalde. Un alcalde de Centroamèrica té els mateixos problemes que un alcalde de València. Llavors, aquesta relació directa entre els veïns i entre administracions pròximes fa que sigui més fluid treballar i possibilita arribar a situacions i a solucions més concretes perquè se coneix la situació de cada posto. Ells aprofiten sempre que venen a Europa per firmar convenis. La gran part de la delegació ve de Barcelona perquè estan treballant en la Universitat de Barcelona i en la Diputació i en alguns consorcis de municipis de Barcelona. D'ací se'n van a Granada, cap al sur, o sigui que venen a Espanya per aprofundir en les seves relacions de cooperació, per aconseguir finançament, per als seus projectes de millora de la qualitat de vida dels seus veïns, perquè jo, quan tens l'ocasió d'anar allí, te dones compte que ací ens queixem de moltes coses, però quan vegem com treballen allí, com funcionen, diguem, és que estan en un estadi encara molt per desenvolupar, però ho afronten en il·lusió i en ganes i esperant que nosaltres les aportem la nostra experiència. Sí, la verdad que nos sentimos halagados y contentos por la invitación que nos han hecho en la Mancomunidad de la Ribera Alta. Andamos también con el alcalde de la Ribera de la Mancomunidad de Costa Rica y la Mancomunidad de nosotros, que la de nosotros está compuesta por 25 municipios a nivel en los tres países, en Honduras, Guatemala y El Salvador. Estamos en un intercambio de experiencias, que esto nos sirve a nosotros, para nuestros hermanos centroamericanos, pues, para ese intercambio, que nosotros tenemos una idea y nos llevamos otras ideas para que socializarlas allá con nuestra gente. Bueno, somos parte de un hermanamiento con la Mancomunidad de la Ribera Alta y básicamente hemos aprovechado este intercambio, este hermanamiento, para vivir experiencias de municipios de la Ribera Alta que realmente nos están ayudando allá en nuestro territorio, porque ya son varios años que tenemos de estar en este hermanamiento y hemos podido aprender en ese intercambio muchas cosas buenas que se practican acá y que allá no las estábamos practicando.
Durant els dies del 26 al 30 de novembre, els delegats de les diferents ciutats que agrupen la Mancomunitat Trinacional Fronteriza Río Lempa i el cantó d'Upala de Costa Rica han tingut la possibilitat de conèixer diverses iniciatives que es duen a terme en les comarques valencianes en àrees com la gestió de residus, cooperació i desenvolupament i promoció econòmica. Els comerços de la ciutat d'Algemesí s'han sumat, al igual que les grans superfícies, des dels comptes de l'anomenat Divendres Negre. Cada any, tant des de la Regidoria d'Indústria i Comerç com des de l'Associació de Comerç i Serveis d'Algemesí, AXA, recolzen aquesta iniciativa per tal de potenciar que els veïns i veïnes de la ciutat facin les seues compres en els comerços locals. Sí, la veritat és que ja estan molt instaurades en Algemesí perquè ja són diverses les edicions que estem fent i la veritat és que la gent ho valora positivament. És una activitat que te veus un poc obligada a fer-la perquè està molt instaurada a nivell nacional, aleshores els centres comercials i les grans superfícies ho fan i al final te sumes un poc per intentar fidelitzar el teu client i també pues, oferir-li un xicot de detall com són els descomptes que oferim avui i tal. Sí que han quedat contents i la gent sí que ha registrat moltes més vendes que un divendres normal. Per tant, positivament. Per tal de fomentar aquesta iniciativa, des d'AXA s'ha promocionat un sorteig entre els clients que han realitzat les compres durant aquests dies i d'aquesta manera premiar que es realitzen les compres als comerços de la ciutat. Al final de la jornada, els propietaris dels comerços que formen part d'AXA van acudir al primer pis del mercat municipal per tal d'entregar les paperetes que els clients havien entregat. Així doncs, a les 9 de la nit van celebrar el sorteig de 5 premis de 50 euros per gastar en els comerços d'AXA. Com a cloenda de l'acte sempre fem un sorteig. En aquest cas fem un sorteig de 5 vals de 50 euros que als clients de cada comerç els agraciats els donem uns vals i després poden en aquests vals fer compres en els comerços que hem participat. No fa falta que siguin el que has comprat, pots anar a qualsevol dels altres. Està molt bé. Jo crec que la gent està molt contenta i avui quan omplien les butlletes esperant a veure si esta nit es cridem. Al llarg del dia, tal com explica Gemma Carrasco, presidenta d'AXA, a pesar de la pluja del divendres, es va poder viure un ambient especial en els comerços de la ciutat. Diferent l'afluència, sobretot en dies com avui, que mos així ploguem, pues el matí ha estat un poc més tranquil i ja a partir de la vesprà s'ha animat un poc més. Però això sempre va per barris, vull dir-te, n'hi ha comerços que han tingut afluència malgrat que estiguera ploguent. Però bueno, en general molt bé, l'afluència de gent bé i la gent està contenta, els participants estan contents, que és el que compta. Al moment del sorteig també va acudir Palma Ejido, regidora de Comerç de la ciutat d'Algemesí, per tal de participar al moment d'avisar als agraciats. Está claro que el Viernes Negro pues, ha venido para quedarse, ya lo hemos acogido como nuestro, AXA lo ha impulsado con todo lo que puede pues, para hacer frente también a esos Viernes Negros que llevan a cabo las grandes multinacionales, ¿no? Las cadenas, los centros comerciales y el comercio online. Al final tienes que competir con ellos de alguna forma y ellos lo hacen con el mejor recurso que tienen, que es con su clientela fija del pueblo y llevando a cabo este sorteo, premiando que la gente que se gaste el dinero en el pueblo y que compre en el comercio local, pues tenga algo a cambio y reciban estos premios que hoy sorteamos. Así que muy bien, siempre impulsando nuestro comercio, que es variado y que tenemos un centro comercial en nuestras calles y hay que apreciarlo así. Els veïns i veïnes de la ciutat d'Algemesí han tingut la possibilitat de gaudir des dels comptes en els que els comerços de la ciutat s'han sumat a la celebració del Divendres Negre. L'agrupació de l'Ullal Cultural d'Algemesí ha presentat el llibre Josep Lluís Albinyana, un president sense país, del periodista i doctor en història Carles Senso, a la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal. En l'acte de presentació es va comptar amb la presència de Josep Lluís Albinyana, qui va ser elegit com president del Consell del País Valencià l'any 1978, any en el que es va crear aquesta institució i any en el que es va crear el règim preautonòmic del País Valencià. Me sorprèn que pugui tindre interès. En principi pensava que això no anava més enllà d'un col·loqui quasi íntim de Xina entre Carles Senso i jo. Estic en diversos mesos, si és la veritat, però bueno, al final m'ha sorprès que ha fet una obra que resulta en fi, interessant, en una edició molt acurada i també m'ha sorprès molt l'interès de la gent, molt amables tots.
Que tot naix de la transició. És una porta mal tancada que avui en dia reclama explicacions i reclama sobretot els perquès. I tots els que hem viscut aquella època, pues claro, algo tenim que contar, algo tenim que dir, i sobretot perquè també tenim la sort de fer una reflexió respecte a la nostra mateixa responsabilitat o culpabilitat. Jo ja fa anys que demani perdó per una Constitució que, bueno, se pot dir que me xití en il·lusió constitucional i me vaig despertar en una ressaca brutal, no? Perquè les coses no eren com nosaltres les imaginàvem. Des de l'editorial, el petit editor es va valorar l'importància de recollir les memòries de Josep Lluís Albinyana per tal de narrar els fets que van ocórrer mentre ocupava el càrrec de president del Consell del País Valencià i posar en valor les seues aportacions. Publicar el llibre és una cosa molt, molt especial, publicar sobretot a Josep Lluís Albinyana, perquè és una figura molt interessant de la nostra, del nostre país, de la nostra història recent, i evidentment poder haver donat veu, haver donat llum en forma de pàgines al que és el llibre, per nosaltres és un goig, i és un goig el poder córrer tot el País Valencià amb Josep Lluís, amb Carles, donant eixa veu i contant, no? Contant uns fets recents del que per a nosaltres, perquè de fet per a mi com a editor, però també com a persona, penso que és l'únic president que realment ens ha representat en la democràcia, en la història de les institucions valencianes des del 77 cap ací. Per tant, eixe president, tindre la possibilitat de publicar la seva biografia, entrevista biogràfica, etc., que ha elaborat Carles Senso, em sembla una passada i em sembla una història molt xula, molt bonica, que puguem contar-la, no? I que la puguem estar portant a tots els llocs del país. Des de l'agrupació de l'Ullal Cultural s'ha pogut portar a terme esta presentació i comptar amb la presència d'Albinyana. El passat mes d'abril estava prevista la seva assistència durant les jornades Josep Marco. Per diversos motius no es va poder celebrar l'esdeveniment en aquest moment i ha sigut ara quan s'ha pogut comptar amb la seva presència. Des de l'Ullal Cultural sempre tenim interès per presentar llibres i més llibres sobre història. Teníem un acte per a les jornades Josep Marcos d'enguany de Albinyana, però per raons personals no pogué vindre, i llavors hem vist l'oportunitat de presentar ara el llibre i que ens en compte en realitat com va ser aquesta mal anomenada transició per dintre, què va passar. Ell era el president del Consell Preautonòmic, era un membre destacat del Partit Socialista, i és un llibre que ha escrit un llicenciat en periodisme i un doctor en història, Carles Senso, que és redactor de Levante. Té eixa doble vessant, es nota, que està molt ben escrit des del punt de vista històric i des del punt de vista periodístic, i per tant és un llibre que jo recomano a tots els veterans de la política, als que la viveren en aquest moment, als que com jo no la van viure en primera persona perquè era massa jove, però van a sorprendre's perquè van a entendre moltes coses que han determinat el present que estem vivint. Josep Lluís Albinyana és un gran personatge dels valencians, li digué moltes coses, entre elles principalment tindre una autonomia, i ha mantingut molts anys silenci i ara jo crec que ha començat a parlar i ha començat a contar-nos coses que tots hem de saber. Volem explicar-ho als socis i als amics de l'Ullal Cultural, però també volem que la gent ho llisga detalladament, calmadament en casa. Segur que és una presentació molt interessant i un llibre encara més interessant. La publicació de Carles Senso, anomenada Josep Lluís Albinyana, un país sense president, trau a la llum aspectes fins al moment desconeguts de la vida pública de qui va ostentar el càrrec de president del Consell del País Valencià l'any 1978 i que va participar en el procés de creació del règim preautonòmic del País Valencià. El Col·legi Maristes ha celebrat el 20 de novembre com el Dia dels Drets de la Infància als alumnes del centre d'infantil. Han volgut celebrar-ho amb la cinquena edició de la Marató pel Drets dels Xiquets, un event que ja fa diferents anys que celebren i que té una bona acollida entre els alumnes participants. Els alumnes des de 0 a 5 anys, més els del primer cicle de primària, realitzaren una xicoteta prova d'atletisme acompanyats dels seus mestres. Es tractava de córrer per tots els xiquets del món. L'activitat esportiva es complementava amb la lectura del decàleg dels drets de la infància i amb treball en les aules perquè els menuts coneguin quins són els seus drets que protegeixen a tots els xiquets i xiquetes. La jornada es va desenvolupar en un ambient festiu i la resta dels alumnes del centre, sobretot d'educació primària, no dubtaren en eixir al pati a animar els seus companys. Molt bé, ja.
La banda sinfònica d'Algemesí ha tancat els actes al voltant de la festivitat de Santa Cecília amb el tradicional concert que la formació ofereix cada any per aquestes dates al Teatre Municipal. Es tracta d'un dels moments més importants per a la banda junt amb el concert de la nit del retorn. En aquest concert, tant els músics com el seu director, Alberto Ferrer, treballen en un variat repertori que, a més, enguany pretenia donar tot el protagonisme a les dones, ja que el concert s'ha celebrat el 25 de novembre, just el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Així destaca una primera part de marcada presència femenina, tant en les compositores com en la temàtica de les obres, en la que es va poder escoltar Marxa del rei Barbú de Matilde Salvador, Cleopatra d'Amparo Edo i Euterpe de Ferrer Ferran amb Guillem Vila com a flautista solista. Ja la segona part del concert fou un monogràfic del compositor francès Camille Saint-Saëns amb el concert de cello número 1 en la menor, en el que Marc Natcher va actuar com a violoncel solista i tancar el recital Orient et Occident. Amb este concert, la banda sinfònica i amb ella la societat musical tanquen unes jornades intenses d'actes en un dels moments més bons d'esta formació, una banda amb més de 100 anys d'història, una de les més antigues de la Comunitat Valenciana que enguany, en este concert, s'ha sumat als actes portats endavant per la Regidoria d'Igualtat contra la Violència de Gènere.